Hola, em presento. Em dic Andrea i el meu signom és aquest. Treballo a l'Associació de Sords Cecs de Catalunya. Aquest és el signe de Socidecat i treballo de guia intèrpret. Recordeu la primera part del projecte? La va presentar el meu company Marc, que també és guia intèrpret. Avui sóc jo qui us presenta aquesta segona part. Coneixeu l'emblemàtica Catedral de Barcelona? Si voleu, acompanyeu-me i us explico més detalls del projecte. D'acord? Doncs anem-hi junts. Altre cop ens tornem a veure. I ara, la segona part del recull d'històries de Barcelona. Hem escoltat moltes peticions, propostes i consells. I és per això que la segona part del projecte, i gràcies a la situació favorable de la Covid-19, ens ha permès gravar sense mascareta. D'aquesta manera, sense mascareta, la llengua de signes es veu de forma més clara. També volem agrair el recolzament a l'empresa Provex per la seva aportació a la primera part del projecte. Volem donar les gràcies a les persones que ens han ajudat a millorar. Aprofitem també per agrair molt a tothom que ha gaudit dels nostres vídeos i ens ho ha fet saber. Esperem que us agradi la segona part del projecte. Nosaltres seguirem escoltant les vostres peticions i consells per així adaptar-nos i millorar en un futur. Teniu ganes de veure aquesta segona part? Vinga, dona'm el mòbil. Anem, que m'encarrego de presentar-vos la primera història.